aplaudiment al nostre troll de confiança. Us el presento si encara no el coneixeu, tot i que ja és famós popularment a tot Catalunya, el Hamso! Què tal, Hamso? Hola, bona nit. Com estàs? Molt bé. Què portes avui? Va. Pues mira, jo ja saps que sóc de Jaén, d'un poble molt petit. Ho has de recordar cada setmana? Sí, perquè potser la gent em nota un accent una mica estrany. Va, i sí. Jo... no sé, bueno. Sóc de Jaén, d'un poble petit, tan petit, que vam muntar un Five Guys entre tres. Només. Era molt petit. Vull, però saps que vull integrar-me a Catalunya i quina millor manera de fer-ho que anar a una botiga d'estes random de souvenirs de les Rambles, sí, per exemple, sí, i pillar-me una increïble gorra com aquesta, ah, la portaves aquí, que diu Barcelona, okay, però té un detall, no sé si ho veus, que és que hi surt la Cibeles. La diosa Cibeles! Amb els seus lleons i tot, eh? Sí, sí, sí. Mola, eh? S'han desviat un pèl. Jo no soc d'aquí, jo suposo que la Cibeles és aquest lloc de Barcelona on es celebren els títols de l'Espanyol. Efectivament. Sí o no? Bueno, hipotètics títols. Bueno, ok, perdó, perdó. Anem ja amb el troleo d'aquesta setmana. Vols la gorra? Saps que la gorra també té el símbol de la LFP, de la Lliga, eh? Ho volen tots. Terrible. Ho volen tot. Qui la vol? No la voleu, no? Fora. Vale. Ok. Te'n recordes que fa unes setmanes jo em vaig fer passar per una dona que buscava feina de personal de la neteja a Madrid per casar els assetjadors que hi responien? Sí, sí. Recordem... I els vas casar ben casats. Sí, doncs recordem l'anunci. Ja ves que no hi havia res sexual, era totalment normal, una noia que buscava feina, ok? Doncs es veu que els tios fastigosos són infinits i des de llavors no han deixat d'arribar-me missatges. Han seguit allà. Sí, han seguit i jo et porto un parell d'ells. Fem una actualització, no? Sí, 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 tinc molts. F5, crec que és, no? Sí, exacte. El primer diu així. Hola, hace masaje. Directe, sense signes de puntuació ni res. Jo suposo que l'està escrivint amb una mà, la cosa es complica una mica, no? Hola. Jo li dic, hola, masaje, masaje o masaje? Que ja ens coneixem una mica. Em diu, con final feliz, hi. Ese hi, de vegades, són adorables, a la seva manera, no? Jo vaig pensar, ok, anem a acollonir-lo una mica. Li dic, muy bien, lea atentamente y bajo ningún concepto abandone esta conversación. El anuncio de Milanuncio forma parte de una operación de la Guardia Civil contra la explotación sexual. Pero no se preocupe, tan solo le haremos unas preguntas y si las responde correctamente no habrá represalia. ¿Ok? Estamos buscando... ¡Qué cabrón, qué tío, eh! Estamos buscando al capo de la mafia... Muy bien, muy bien. Sí, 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 ya. Estamos buscando al capo de la mafia apodado Eufrasio el Mentiroso. Eufrasio. Eufrasio, ¿d'on vas treure aquest nom? Porque si ets lo suficientemente chungo, et pots posar el nom que vols. Sí, sí, sí. Que vulguis. Y aquí va la pregunta. ¿Es usted Eufrasio el Mentiroso? Responda sí o no. Al que respon, no, yo no soy delincuente. A mí que me registren. Sí. Y claro, yo le dic, no nos mientas, Eufrasio. Clar, ja sabem de què pal vas. Era Eufrasio el Mentiroso. Bueno, sí. Anem al següent missatge. Hola, ¿ya tienes trabajo? Soy español de Madrid 51. Entenc que 51 és la seva edat i no una versió de Madrid. No sé. Li dic, hola, ¿es el fontanero? I em diu, no. Contundent, perquè no vol arreglar canonades, vol que se les arreglin a ell. Vol que li netegin bé les canonades. Exacte. Sí, sí, sí. I afegeix, ¿necesitas algo? Me gustaría conocerte. Jo li dic, pues necesito que alguien me ayude con el váter, que no para de salir agua. I em diu, en eso no te puedo ayudar. I afegeix, pero el váter tiene una llave a un lado. Clar, el tío sap com acaben els lampistes en les pel·lis porno i s'agafa aquesta possibilitat. Li dic, ok, voy a ver la clau, i li envio la següent foto.
Efectivamente, allá era la clau. Le dic, vale, ¿ahora qué? Y sembla que el tío pues, no se ha fichat en la foto y em diu, de la cisterna sale un tubo flexible y ahí habrá una llave en la pared. Y dic, molt okay. Amable, t'ho explica molt amable. Sí, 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 sí. Dic, ok, voy a mirar, gracias. Y le envío una otra foto. Ahí. ¿Ah? Le dic, anda, otra llave. ¿Qué hago? Y em diu, girarla. Y yo, que soy muy maldestra, le dic, mierda, creo que la he liado. Y le envío una última foto, la següent. Habla marca de agua y todo, ¿eh? O sea, es igual, está es igual. Massa calent per adonar-se. Claro. Y le dic, ahora se ha roto el váter entero. Joder. Em diu, joder. ¿Sabes? Com dient, comença a no valer la pena tot això per un polvo. Patió, o sea, aquesta tia és molt, molt tonta. Y le dic, ¿por qué me dijiste que lo girara? Joder, no giraba y lo he forzado. Carita triste. Y me dice, madre mía. Digo, ay, quina decepció, ¿eh? Yo no decebía tant a un senyor guarro des de que vaig ser esculanet al meu poble. Bueno, gràcies, Hamso. Ja està, gràcies. Em quedo amb aquesta imatge, eh? Hamso, esculanet. Torna quan vulguis, eh? Ok, ho faré.